El moment intens i històric que estem vivint a Catalunya es va deixar sentir als actes institucionals de la Diada el passat divendres. Ja a la vigília, més de 200 persones van prendre part en la tradicional baixada de torxes que l'esquerra independentista organitza cada vespre abans de la Diada. El grup de bastoners de Berga, Cop de Garrot, van marcar l'inici de la marxa amb una exhibició de ball de bastons a la plaça de Sant Pere. Els bastoners van ser els encarregats de conduir una senyera estelada gegant pels carrers de Berga fins a la plaça dels Països Catalans, on els participants de la marxa van poder escoltar el Parlament molt centrat en reclamar la independència de Catalunya per assolir la plena sobirania. Des de l'esquerra independentista sabem que la independència és possible i que canviar-ho tot també. I que per aconseguir-ho, per fer avançar la ruptura, és bàsic distingir què possibilita el canvi i què és maquillatge o propaganda. Arreu dels Països Catalans, nosaltres ho tenim clar. Que amb l'autonomisme no hi ha futur, que és una via morta. Que sense desobediència no podrem exercir mai la nostra autodeterminació. Que sense la independència no hi haurà transformació social. Que sense el socialisme no serà possible la plena sobirania. Que sense el feminisme no podrem eliminar les desigualtats. I que la nostra llibertat nacional no serà completa sense la construcció dels Països Catalans. Després del Parlament, el Camp dels Segadors i el Pilar dels Castellers de Berga va posar el punt i final a l'acte, que va servir per escalfar motors de cara a la gran jornada de l'endemà. Divendres al matí, centenars de persones es van reunir davant de l'estàtua de Rafael de Casanova, on entitats culturals, esportives i de lleure van portar diversos rams de flors. També van fer el mateix tots els partits polítics, a excepció del Partit Popular, que com altres anys no hi va participar. En aquesta diada es va descobrir, a proposta de l'Ajuntament, una placa en homenatge a Francesc Puig de Sorribes i Francesc Catllà i Tor, assassinats a la Guerra de Successió i que es van distingir per la defensa de les institucions de Catalunya i que demostra que no tots els berguedans van ser uns botiflers i no tots van posicionar-se a favor de Felip V, com va destacar l'arxiver de Berga, Xavier Pedrals. En el torn de parlaments, l'alcaldessa de Berga, Montserrat Venturós, va dir que el procés és imparable i estem a la recta final d'una oportunitat històrica. Per ella, la República Catalana s'ha de construir entre tots i especialment amb el teixit associatiu. Volem el nou país que siguem capaços de construir amb el nostre potent teixit associatiu, amb els que reunim milers de firmes per les ILPs, amb els nostres sindicats, les nostres entitats, les nostres associacions de veïns, culturals, educatives i esportives. Volem un estat propi que es fonamenti en la històrica i secular tradició democràtica, associativa i participativa catalana. Volem una vida digna pels nostres avis i àvies, fills i filles. Volem ser una societat cohesionada i amb una distribució justa per la riquesa. Volem una sanitat i una educació públiques i de qualitat. Volem un país que es desenvolupi de manera sostenible i que vetlli pel seu territori. Volem un sistema polític més obert a les persones i absolutament democràtic i transparent. En definitiva, volem un estat propi que defensi realment les prioritats i les necessitats de les persones que hi vivim. L'acte a Berga va acabar d'hora amb la interpretació del cant dels segadors i l'aixecament d'un pilar amb els castellers de Berga. Berga i el Berguedà es van deixar notar a Barcelona per l'acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, que va fer omplir de color vermell els trams del 35 al 38 que estaven assignats a la comarca. En total van ser uns 38 autobusos i gairebé unes 10.000 persones, tot i que es fa difícil concretar una xifra, ja que molta gent va baixar en vehicles particulars i sense apuntar-se. A la zona assignada es podien trobar també representants del món del pubillatge de Catalunya que van fer diversos discursos mentre s'esperava el pas del punter. El grup berguedà Coloraines va amenitzar l'espera proposant balls i músiques alegres que van fer participar a grans i petits. Fins i tot un improvisat i curiós salt de plens al mig de Barcelona. Després d'uns quants castells amb els castellers de Berga i del moment més esperat, el pas del punter, el grup berguedà Brahms va sortir a l'escenari. El líder del grup va voler iniciar el concert amb un record a Lluís Ballús, un dels promotors de l'Assemblea Nacional Catalana al Berguedà, recentment desaparegut. Aquestes coses no haurien estat possibles sense el seu treball i el de molta altra gent, evidentment, però
Lluís Ballús, que des de Berga va estar treballant a l'Assemblea des del primer moment i va estar al peu del canó, encara tots recordem fa un any aquí, quan estava organitzant aquest concert, organitzant el nostre tram. Els membres de l'ANC al Berguedà van lluir diverses imatges del doctor i van col·laborar en l'èxit de la iniciativa que va finalitzar a les 7 de la tarda amb la tornada a casa. Els que van quedar-se a Berga també van poder gaudir de l'11 de setembre, una proposta organitzada pel Casal de Gent Gran de Berga. A les 5 de la tarda van situar-se a la plaça de Sant Joan per cridar independència amb el punter de color vermell a la mà. Segons els organitzadors, unes 200 persones van sortir de casa per participar de l'acte, que es va allargar durant una hora, acabant amb el cant dels segadors. No, la cosa era només fer el triangle, fer el triangle, fer la fotografia, però després ajuntar-la amb tot el que fan a l'Assemblea Catalana, i llavors llegir el manifest. Hem llegit, no ben bé tot, però el manifest que en llegiran a Barcelona. I llavors ens van donar els de l'Assemblea aquest memoràndum del Lluís Ballús, que l'hem repartit entre tothom, i ja ha estat. Des del Casal de la Gent Gran, sempre ajudant a tota aquella gent que no pot anar a Barcelona. Sí, és que això ho vàrem començar a fer, perquè, esclar, som molta gent que, bé, sigui per l'edat, per la mobilitat, sigui pel que sigui, que no podem anar a Barcelona. I llavors donem testimoni de que nosaltres també hi som.